Salutacions, amics i amigues de Barça TV, imatges en directe del Palau Blaugrana, on és a punt de començar el partit de la quarta jornada de l'Hockey Lliga entre el Futbol Club Barcelona i el Club Patí Voltregà. El Futbol Club Barcelona, ara és el conjunt de Ricard Muñoz, que buscarà la seva quarta victòria a la competició domèstica. Després de la derrota el passat dissabte al partit d'anada de la Copa Continental, l'equip blaugrana que busca retrobar-se amb la victòria abans d'assolir el repte que hi haurà el proper dissabte d'intentar la remuntada davant l'equip portuguès. El rival avui al Palau és un dels equips més complicats de la Lliga, és el Club Patí Voltregà. Aquest conjunt que compta amb les seves files amb jugadors molt experimentats, com Pep Germandol, com Dani Rodríguez, i que l'any passat, atenció, l'equip usonenc va ser l'únic que va ser capaç de guanyar el Barça-Lassa en partit de Lliga. Recordem que l'any passat, a l'Hockey Lliga, el conjunt de Ricard Muñoz va sumar 28 victòries, un empat i només una derrota en 30 partits. Aquesta temporada, de moment, l'equip a l'Hockey Lliga que ha guanyat els 3 partits que ha jugat, però és que l'any passat, com dèiem, l'única derrota a la Lliga va ser davant el Club Patí Voltregà. Va ser en el partit jugat, això sí, a Sant Hipòlit, amb un gol de falta directa de Dani Rodríguez a les acaballes del partit. L'any passat també el Voltregà va ser el rival del Barça-Lassa a les semifinals de la Copa del Rei i l'equip blaugrana va guanyar per només 4-3. Per tant, un conjunt complicat, aquest Club Patí Voltregà, que presenta algunes novetats respecte a l'any passat. De moment, en el que portem d'Hockey Lliga, l'equip que entrena Ricard Ares ha sumat 2 victòries i ha perdut un partit. Les 2 victòries han estat a casa davant del Calafell i l'Igualada. La derrota va ser a la pista del Noia Freixenet. Per tant, el Barça-Lassa, que ja sap que té davant seu un rival realment complicat. Sobretot el més important és que el Barça-Lassa pugui seguir sumant victòries i pugui recuperar sensacions també de cara al partit de dissabte. És evident que l'anada de la Copa Continental que es va jugar davant l'Sporting de Portugal va deixar força inputs negatius. Més enllà del resultat, també recordem la lesió de Matías Pascual, que estarà de baixa durant les properes 6 setmanes, una baixa realment important per al conjunt de Ricard Muñoz, després d'haver jugat aquell partit en aquella pista que relliscava tant, que no estava massa bé per al desenvolupament correcte del joc, però evidentment això ja és passat. Ara cal mirar endavant, intentar superar també el Voltregà per continuar liderant aquesta Hockey Lliga. El Barça-Lassa, que és el líder en solitari, té un punt més que el Noia i 2 punts més que el Vendrell. És cert que hi ha alguns equips com el Reus o el Liceo que tenen algun partit menys, però evidentment també és veritat que si el Barça-Lassa avui aconsegueix la victòria es mantindria líder en solitari, i és que ja han punxat, per exemple, aquests 2 equips que comentàvem, el Reus, que va ser capaç de guanyar precisament a la pista del Liceo, i després, això sí, l'equip roig i negre va empatar a casa amb el Lleida. De fet, ho va fer en aquesta jornada, aquesta quarta jornada, que s'acaba avui amb aquest Barça-Lassa Club Patí Voltregà, on esperem, com diem, que el conjunt de Ricard Muñoz pugui sumar la victòria. Com diem, la baixa ja coneguda de Matías Pascual ha estat substituïda pel jugador del filial Nil Roca, que ja la temporada passada va ser capaç de debutar i fins i tot de marcar un gol amb el primer equip. Esperem que, si ha de fer-ho, segur que ho farà molt bé el jove jugador del planter. Els àrbitres del partit, que són els senyors Josep Gómez Sánchez i Miquel Lapedriza Farragut. El partit que és a punt de començar, veiem ja els capitans saludant-se. Veiem a Pep Germandol, un autèntic referent, un autèntic mite del Club Patí Voltregà. Com diem, el partit que és a punt de començar, aquest Club Patí Voltregà, que té algunes baixes respecte a l'any passat. Ha perdut jugadors com Albert Grau, que ha marxat al Manlleu, o com Tirso Gómez, que s'ha retirat degut a motius professionals, ha hagut de deixar la pràctica de l'hoquei patins. En canvi, ha incorporat el veteraníssim Borja López, l'ex del Vic. També hi ha un ex-blaugrana, de fet, més que ex-blaugrana, encara és blaugrana perquè està cedit, el jove Ignacio Alabart, que aquesta temporada ha estat cedit al conjunt usonenc. I sobretot, segurament, el canvi més significatiu és a la porteria, i és que ha marxat després d'11 temporades sent una referència a la porteria de l'Hockey Lliga, Roger Torelló, que s'ha retirat. La porteria que l'ha ocupant aquesta temporada Càndid Ballart i Adrià Hernández, l'exporter de l'Arenys de Munt, que de moment està jugant els partits com a titular. També ho fa en el dia d'avui aquest porter nascut a Manlleu. Acaba de començar el partit. El Barça-Lassa que ataca de dreta a esquerra, de les seves imatges d'esquerra a dreta. Ho fa el conjunt de Ricard Ares. Això sí, fa anys que no aconsegueix treure una victòria aquí al Palau, però ho hem recordat avui durant el Barça Notícies, també ho hem explicat força sovint al llarg dels últims mesos quan parlàvem del rècord de victòries del Barça-Lassa a l'Hockey Lliga. L'any passat, l'únic equip que va ser capaç de derrotar el conjunt blaugrana va ser
al Voltregà. I compte perquè sembla que ha pres mal Sergi Fernández, eh? Sembla que ha pres mal el porter del Barça Lassa, un Barça Lassa que avui surt a la pista amb Sergi Fernández sota els pals, Marc Gual, Lucas Ordóñez, Sergi Panadero i Edu Lamas. I sembla que ha rebut aquest cop Sergi Fernández. Es preocupa Panadero de l'estat del seu company, un Sergi Fernández que va ser titular a la darrera victòria del Barça Lassa a l'Hockey Lliga, a la pista del Cerceda. Aquí veurem aquest llançament de Pechi Armengol. I sembla que ha estat un mateix cop amb la bola, que l'ha aturat amb l'estómac el porter mallorquí, però que fa tota la seva vida a Caldes de Montbui. Sembla que pot recuperar-se Sergi Fernández, per tant, no passa res, segueix el joc i comença ja l'atac per part del Futbol Club Barcelona. La Sapanadero busca aquest llançament exterior, intentava punxar aquesta pilota Lucas Ordóñez. Finalment l'esfèrica queda per Edu Lamas, avui com a titular el jugador de Súria, torna a rebre la bola Àlex del Liceo. Edu Lamas entrava a l'àrea, passa per darrere de la porteria, vol iniciar la jugada individual, continua Edu Lamas que vol marejar el rival, li pren la bola Eric Vargas, a veure aquest contraatac. Eric Vargas que busca Àlex Rodríguez, ha posat bé l'estic Marc Gual i ara el contraatac és pel Barça, se la té Lucas Ordóñez. Lucas Ordóñez al llançament, atura Ballart, el refús és pel Marc Gual i gol! Gol, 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 de Lucas Ordóñez! S'avança el partit al Barça-Lassa, som gairebé encara al primer minut de joc. El primer llançament d'Ordóñez l'havia pogut aturar Ballart. El refús ha caigut. Els dominis de Marc Gual, assistència per Lucas Ordóñez. I el primer toc al jugador argentí, que amb la pala de l'estic envia la bola al fons de la porteria i marca el primer gol del maig. Gol de Lucas Ordóñez, és el tercer gol a l'Hockey Lliga pel crac argentí. El celebrava moltíssim, evidentment, Lucas Ordóñez. I com ja va passar el dia d'alcaldes, molt important avançar-se al marcador davant un equip com el Club Patí Voltregà, que es defensa prou bé, tot i que de moment aquesta temporada, com hem dit, ha vist com hi havia partits amb gols a la seva presència. És el cas de la primera jornada contra el Calafell, la segona contra el Noia, però, per exemple, la setmana passada, ja ho hem dit, el resultat contra el Noia va ser només d'un gol a zero. Doncs mou la bola ja el Club Patí Voltregà, que per cert havia sortit amb Ballart sota els pals, els germans Rodríguez, Àlex i Dani, Pechi Armengol i Eric Vargas, quartet habitual de joc que posa a la pista Ricard Ares. Compte aquesta jugada individual i els àrbitres que assenyalen penal. Penal favorable al Club Patí Voltregà. Després d'aquesta jugada, aquí veiem l'acció individual de Dani Rodríguez i els àrbitres que han considerat que hi ha hagut una infracció en aquesta jugada i que, per tant, han assenyalat el penal, que s'encarregarà de picar-lo el veterà Pechi Armengol. Quin inici de partit, en dos minuts. Ja hem vist un gol, el gol que ha marcat Lucas Ordóñez. I ara hi ha un penal favorable al conjunt usonenc. Serà Armengol l'encarregat d'executar la pena màxima. Sota els pals, Sergi Fernández, llença Armengol i atura Sergi Fernández. Ha aturat Sergi Fernández al penal d'Armengol. Bona aturada la del porter blaugrana. Ara recupera la bola Marc Gual, jugant cap a Sergi Panadero, un ex del Voltregà, un autèntic mite a l'equip blanquiblau. Bola cap a Edu Lamas. Edu Lamas deixant en curt cap a la posició de Marc Gual. Ha sabut superar una situació de risc bé l'equip de Ricard Muñoz amb la gran aturada de Sergi Fernández. Puja la bola Marc Gual, llançament exterior, atura Càndid Ballart. El refús se'l queda finalment al conjunt visitant. La bola enrere. Ara ha recuperat bé posicions el Barça Lassa. Intenta marxar amb velocitat Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez que passa per darrere de la porteria. El tanca Marc Gual, li pren molt bé la bola el defensor Durní. Demana falta a Marc Gual, la bola és per Panadero. Panadero que s'ha de frenar, torna a jugar enrere cap a la posició de Marc Gual. Marc Gual que inicia la cursa, es frena, continua Marc Gual, jugador que ha començat la temporada en plena forma i que, recordem, la setmana passada va rebre la medalla de plata que entrega el Consejo Superior de Deportes en reconeixement a la seva trajectòria. Té la bola l'autor del gol, Lucas Ordóñez, jugant cap a Panadero. Panadero que arrenca, s'ha de frenar, bona defensa a càrrec d'Eric Vargas. Compte amb aquest jove jugador, que és una de les millors notícies que ha tingut el Voltregà els darrers anys. Ara bona jugada individual i, novament, l'aturada
de Sergi Fernández. La jugada crec que ha estat de Dani Rodríguez. I boníssima l'aturada, novament del porter blaugrana, que ha començat molt inspirat. Ara no ha pogut treure's aquesta bola de sobre. Edu Lames, la té Vargas, demana falta i els àrbitres la concedeixen. Els àrbitres que concedeixen aquesta falta, hi ha protestes per part de Marc Gual. Jo crec que demanava també potser alguna falta en l'acció anterior, en la qual intentava iniciar el contraatac. I aquí veiem el penal, magnífica l'aturada de Sergi Fernández i després també aquest llançament de Dani Rodríguez, que ha pogut aturar bé el porter del Futbol Club Barcelona. Intenta pujar la bola Edu Lames. Som camí del minut 4 d'aquesta primera meitat en aquesta tarda poliesportiva aquí a Barça TV. Ara en directe amb aquest partit de la quarta jornada de l'Hockey Lliga i després a un quart de 10 partit dels vuitens de final de la Copa del Rei de Futbol Sala entre el Barça Lassa i el Magna Gorpea Navarra. De moment la tarda està començant bé amb la victòria de l'equip de Ricard Muñoz per un gol a 0. Val el gol de Lucas Ordóñez al minut 2. Intentava endur-se la Panadero, l'ha perdut el partit que té molt ritme. Dani Rodríguez buscava la passada cap a Armengol al segon pal. No ha pogut atrapar-la en primera instància, decideix jugar enrere cap a Eric Vargas. Eric Vargas que es frena. La demana novament dels germans Rodríguez, els dos màxims golejadors de passada temporada. Sobretot presència destacada pel petit dels Rodríguez, l'Àlex. Jugador de només 22 anys que en va fer 29. Aguanta la bola Dani Rodríguez. Armengol. Armengol que vol marxar novament en velocitat al seu excompany Panadero. Els dos van guanyar la Copa de les Serres l'any 2002. L'últim gran títol que ha aconseguit el club patí Voltregà. Recupera Edu Lames. Edu Lames novament deixant que el conjunt de Ricard Ares es col·loqui defensivament. Mou la bola ja amb calma Sergi Panadero, deixant cap a Marc Gual. La demana l'espai Lucas Ordóñez. Aquí rep l'argentí. Lucas Ordóñez espera el moviment de Panadero, defensat per Armengol. Segueix amb la bola Lucas Ordóñez. Gira sobre el seu propi eix, juga novament amb curt amb Sergi Panadero. Panadero cap a Marc Gual. Marc Gual que juga enrere cap a la rematada d'Ordóñez i l'aturada de Càndid Ballart. Novament havien tornat a connectar com en l'acció del gol. Marc Gual i Lucas Ordóñez ha aturat bé el porter de Manlleu. Porter titular aquesta temporada. El club patí Voltregà, només i menys que substituint el gran Roger Torelló. La té Petxi Armengol. Àlex Rodríguez, llançament exterior d'Àlex Rodríguez. La bola que rebota en Panadero. Continua Àlex Rodríguez amb una mica de fortuna. Segueix amb la bola Àlex Rodríguez. Defensat ara per Marc Gual. Àlex Rodríguez la juga cap a Vargas. Vargas que inicia novament la cursa. Vargas que vol enganyar Ordóñez. Segueix Vargas, s'ha quedat sense angle. Ha de jugar enrere un altre cop amb Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez que volia superar Gual, no ho ha aconseguit. Gual que troba Ordóñez. A veure, és un 3 contra 2. Ordóñez cap a Panadero, llàstima. Li ha quedat la bola un pel enrere. La torna a controlar Panadero. Enrere cap a Edu Lames. Edu Lames inicia el moviment. Supera bé un rival. Continua Edu Lames. Edu Lames cap a Marc Gual. Li torna la bola el de Súria. Panadero. Torna a deixar-la cap a Edu Lames. Edu Lames buscant Ordóñez. A la mitja volta, la rematada d'Ordóñez al final. L'ha pogut treure Càndid Ballart. Està intentant jugar ràpid. El Barça-Lassa és un Barça-Lassa molt diferent al que vam veure a Portugal. I és que no és per posar excuses, però la veritat és que l'estat de la pista del Pavillau do Livramento no va facilitar gens el joc de l'equip blaugrana. Al final, qui va afavorir més va ser l'equip local i per això l'Sporting va poder treure aquest resultat de 2-0 que intentarà remuntar el Barça-Lassa el proper dissabte al Palau, un quart de 5 a la tornada d'aquesta Copa Continental. La bola novament és per al conjunt usonenc. La té Àlex Rodríguez. Buscava superar a Marc Gual. Qui té la bola ara és Edu Lames. Edu Lames deixant cap a Marc Gual. Marc Gual, Panadero, combinació. Marc Gual li torna la bola a Lucas Ordóñez. Lucas Ordóñez fa una bona finta. Segueix Lucas Ordóñez. Entra dins l'àrea. Continua amb la bola Ordóñez, el defensa dur Dani Rodríguez. Ordóñez esperant arribi el suport d'algun company. Marc Gual volia trobar Panadero, al final s'ha anticipat bé Armengol i ha recuperat la pilota. Jugador que el proper 15 d'octubre farà 38 anys, Petxi Armengol. Un autèntic mite de les pistes de l'hoquei patins català.
Armengol, minut 8 de la primera part, segueix d'1 a 0, val el gol de Lucas Ordóñez. L'acció és de Dani Rodríguez, el botxí del Barça l'any passat a la Lliga. El seu gol va fer que el Barça perdés la pista de Voltregà, l'única derrota en tota l'hoquei Lliga. Ara hi ha hagut una falta després d'aquest contraatac que conduïa Sergi Panadero. Aquí tenim Edu Lamas parlant amb el jugador, amb el seu company. Edu Lamas i Panadero xerran sobre el partit. Han passat moltes coses en aquest inici de partit. Si els telespectadors s'enganxen ara, que sàpiguen que s'han perdut el gol de Lucas Ordóñez i un penal que Sergi Fernández li ha aturat a Pechi Armengol. La bola torna a ser per Edu Lamas. Panadero. Panadero rep la pressió d'Àlex Rodríguez. Cau Panadero. Els àrbitres diuen que s'aixequi. Recupera novament Armengol. Àlex Rodríguez. De la passada llarga cap a Eric Vargas. Eric Vargas que ha d'esperar novament l'ajuda d'algun company. Tanca bé l'espai en defensa Marc Gual. Arriba Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez que vol trobar l'espai. Bona acció defensiva ara del conjunt de Ricard Muñoz. Haurà de buscar un llançament ràpid ja al Voltregà. Ho prova Dani Rodríguez. La bola surt molt desviada. La bola ha sortit directament a la xarxa de protecció que hi ha al darrere de la porteria després de tocar un jugador del Barça Lassa. Ara cau a terra Àlex Rodríguez, ja falta. Serà la segona del Barça Lassa. Endú dues també el club patí Voltregà. Està intentant generar oportunitats per aconseguir el gol de l'empat. El Barça Lassa que ha sortit molt fort. Pressionant la porteria de Càndid Ballart. Ara el partit s'ha igualat molt més, però el resultat segueix sent favorable a l'equip culer. Pressiona Lamas, aquest llançament l'ha pogut aturar bé Sergi Fernández. Puja la bola ja Marc Gual cap a Panadero. Panadero deixant novament cap a Edu Lamas. Edu Lamas torna a jugar amb Sergi Panadero. Li torna la bola a Edu Lamas. Edu Lamas cap a Marc Gual. Marc Gual torna a jugar amb Edu Lamas. Marc Gual la torna a demanar Panadero. Dins l'àrea ja és Ordóñez enganxat a ell com una autèntica paparra. I és Dani Rodríguez. Marc Gual cap a Panadero. Panadero busca Ordóñez. No pot rematar perquè Dani Rodríguez estava tancant bé la passada. Ordóñez vol marejar el rival. Ordóñez que es frena, la demana dins l'àrea Panadero. Segueix Ordóñez, aquí rep l'ex del Voltregà, Panadero que cau i acaba forçant la falta. Jo crec que ara l'ha buscada molt bé. Sergi Panadero ha buscat molt bé aquesta falta. Les protestes d'Eric Vargas, aquí veiem, sí que hi ha una petita traveta, però ha sabut forçar bé aquesta falta el jugador del Barça a la minut 10 de la primera part. En directe a Barça TV, ara amb l'hoquei i després amb el futbol sala. Tarda poliesportiva de luxe. Aquí a la televisió oficial del Futbol Club Barcelona. A veure aquest contraatac ràpid que aprova Eric Vargas. I ara diuen els àrbitres que hi ha falta a Panadero sobre el jove jugador de Sant Hipòlit. Es prepara un canvi. L'equip de Ricard Ares es prepara per entrar el veterà Borja López. Eric Vargas, normalment enganxat amb Panadero. Topen els dos. I els àrbitres al final diuen que hi ha falta de Vargas. Quin duel estan mantenint ara els dos jugadors. Ordóñez, llançament exterior. Ballart. Déu-n'hi-do, quina canonada ara. Havia aprovat Lucas Ordóñez, però Ballart ha respost bé amb una gran intervenció. Aquí veiem aquesta substitució al Voltregà. Aquí hi ha la pista Borja López, que després de 3 anys a la Lliga Francesa i amb 36 anys torna a l'hoquei Lliga. Després d'estar durant 8 anys defensant els colors del Vic, ha tornat ara per defensar els colors del Voltregà. Dani Rodríguez enrere. El llançament exterior. Compte que hi ha un refús. A punt de sorprendre a Sergi Fernández. Finalment, qui se la queda? És Edu Lamas. Tancant la porteria, Dani Rodríguez segueix. Edu Lamas juga cap a Marc Gual. Es prepara per entrar Barroso. També es prepara per entrar Ignacio Alabart. Lucas Ordóñez. Enrere cap a Edu Lamas. Edu Lamas té espai. Ha pogut superar bé el rival. Continua Edu Lamas. Cau. Però l'àrbitre diu que hi ha falta en atac d'Edu Lamas. L'àrbitre diu que hi ha falta en atac d'Edu Lamas, que ha estat el jugador de Súria qui ha posat el braç en aquesta acció sobre Dani Rodríguez. I probablement té raó aquesta acció.
del jugador ex del Liceo. Hi ha hagut temps mort a la pista, temps mort demanat per Ricard Ares, temps mort demanat per l'entrenador del Club Patí Voltregà. Un moment en un partit que ha començat amb un ritme frenètic, però també és cert que ara en les últimes accions està patint una mica més. Aquesta és l'acció del gol. La combinació entre Marc Gual i Lucas Ordóñez. Perfecta la connexió després d'una bona aturada de Vallarta, un llançament previ del jugador argentí. Aquí veiem sempre molt efusiu en la seva celebració Lucas Ordóñez, que de moment a l'Hockey Lliga només sap el que és marcar el Palau, perquè els dos gols que portaven aquesta competició els havia fet el partit de la segona jornada contra el Caldes, un partit on precisament també el Barça Lassa va començar marcant molt ràpid. En aquest cas ho va fer mitjançant Pablito Álvarez. La millor manera, evidentment, per poder encarrilar la victòria. I aquí tenim a Labart, aquest jove valor de la Pedrera Blaugrana, jugador de només 19 anys, jugador gallec cedit aquesta temporada pel Barça Lassa al Club Patí Voltregà. Jugador amb una gran projecció i que intentarà aprofitar la seva estada a l'equip osonenc per seguir creixent. Esperem poder-lo veure d'aquí molts anys defensant la samarreta del Barça. Aquí està, precisament a la Bar, jugant cap a Borja López. Continua amb la bola Ignacio Alabar. Se'ns fa una mica estrany veure l'Alabar, que l'any passat va fer 33 gols amb el filial. Jugador, com dèiem, amb una extraordinària projecció. Armengol. Armengol vol posar aquesta bola interior cap a Vargas. Acaba recuperant la bola a Panadero. Ara veiem que ha entrat Xavi Barroso, que fa una estona estava preparat per entrar. Ho ha fet en el lloc d'Edu Lamas. Marc Gual atinant per la banda esquerra. Compte que hi ha un petit embolic. Al final se la pot quedar Eric Vargas. Eric Vargas que juga cap a Armengol. Armengol defensat per Barroso, li pren la bola a Bel de Caldes, de Montbuí. La torna a tenir l'equip de Ricard Muñoz. 4-4 en faltes. La té Barroso novament. Es tanca bé el Club Patí Voltregà. Marc Gual jugant cap a Ordóñez. Aquest amb Barroso, Barroso que té espai. Barroso finta, segueix Barroso, atura Ballart. Havia aprofitat la relliscada d'un jugador rival. Després ha volgut picar la bola per sobre el cos de Càndid Ballart, però ha pogut aturar bé el porter visitant. Ara ho intenta Vargas, acaba perdent la bola, se la queda Lucas Ordóñez. Passem ja a l'equador d'aquesta primera part. Ordóñez volia jugar cap a Barroso, havia amenaçat amb el llançament, però finalment ha decidit fer la passada i Barroso no ha pogut rematar, però la possessió segueix sent blaugrana. Barroso busca la finta, acaba perdent la bola, a veure aquest contraatac. Borja López, Borja López, passada interior, s'equivoca, recupera Marc Gual, el contraatac és pel Barça, és un 3 contra 1. Barroso, Barroso vol fer la passada, al final acaba sortint-li un llançament, se la queda Ordóñez, fora! Barroso ha volgut fer la passada, al final la bola ha anat directa a la porteria, havia refusat en curt Ballart, ha estat molt atent per agafar aquesta bola Lucas Ordóñez, però el seu llançament ha marxat per sobre el travesser. Una bona oportunitat per al Barça Lassa per mirar de fer aquest segon gol. Déu-n'hi-do quin mes d'octubre té l'equip de Ricard Muñoz. En ritme de dos partits per setmana, perquè un cop es jugui aquest partit de tornada de la Copa Continental, la setmana que ve ja tenim Lliga Europea. I d'aquí dues setmanes es juga la Supercopa d'Espanya. Mes d'octubre realment ple de partits. A la Bart. Tenia Eric Vargas, ara ha trigat massa temps en passar de camp l'equip osonenc. Veiem que es prepara amb doble canvi el conjunt blaugrana. Es prepara per tornar Edu Lamas. Goles per Panadero. Panadero jugant amb Marc Gual. Marc Gual li torna a Panadero. Panadero deixant per Barroso. Veiem que ha entrat Xavi Costa a la pista en el lloc de Lucas Ordóñez. Segueix amb la bola Marc Gual. Ara compte que l'acaba recuperant el Voltregà Àlex Rodríguez. Es frena Àlex Rodríguez, juga enrere. La té precisament el petit dels Rodríguez a la Bart. Jugant cap a Vargas. Vargas deixant
cap a Àlex Rodríguez. I ara ha hagut aquesta falta. Aquí tenim aquesta falta. Aquí tenim a Xavi Costa i a Marc Gual. El Barça l'ha a la pista ara amb Barroso, Marc Gual, Xavi Costa i Sergi Panadero. I la té ara és Dani Rodríguez a la Bart. Som a punt d'entrar els últims 10 minuts d'aquesta primera meitat. A la Bart. Jugant cap enrere, Dani Rodríguez, el llançament i quina aturada de Sergi Fernández. Quina aturada del porter blaugrana. Espectaculars els reflexes. Aquí veiem el llançament de Dani Rodríguez i com treu la mà Sergi Fernández. Aturada descomunal del porter del Barça Lassa. Perquè jo crec que gairebé no tenia visibilitat de la bola. Tros d'aturada el que acaba de fer Sergi Fernández, que de moment està evitant que el Voltregà marqui com a mínim un gol. Ja havia aturat un penal i ara ha fet una aturada magnífica. Ara Panadero amenaçava aquest llançament exterior. La bola ha acabat refusant en el cos d'un rival. Se l'acaba quedant l'equip de Ricard Ares. Controla la bola Ignacio Alavar, deixant cap a Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez defensat per Panadero. Àlex Rodríguez enrere, novament amb Alavar. Alavar amb Dani Rodríguez. Dani que juga amb el seu germà, Àlex. Àlex torna a jugar amb Alavar, pressiona Barroso. Ara novament acaba recuperant la bola el Barça Lassa, que està obligant ja a cometre diverses accions d'aquest estil els seus rivals. La bola la té novament Marc Gual. Marc Gual que vol trobar opció pel llançament, no ho aconsegueix, fa el tema meva amb Xavi Costa, Barroso, Edu Lamas, la té Marc Gual. Ara hi ha falta sobre Xavi Costa. Els àrbitres que marquen terreny amb el xiulet. Posarà aquesta bola normalment en moviment Barroso. Xavi Costa, deixant cap a Edu Lamas. Edu Lamas, que marxa bé d'Àlex Rodríguez. Xavi Costa barallant-se a l'interior de l'àrea, segueix amb la bola Edu Lamas. Deixant cap a Marc Gual, Marc Gual amb Barroso, Barroso que inicia la cursa, Barroso. Ha estat a punt de fer el llançament en condicions, l'ha tapat bé a la Bart. Segueix Barroso jugant cap a Xavi Costa, Xavi Costa cap a Marc Gual. Marc Gual novament li torna a Xavi Costa, que busca el flick, l'aturada de Càndid Ballart. La veritat és que ara Xavi Costa s'ha inventat aquesta acció de fantasia. Bona aturada de Càndid Ballart, que en l'acció del gol no ha pogut fer gairebé res perquè Ordóñez ha fet un llançament realment potent. Però després està reaccionant bé a totes les oportunitats del Barça Lassa. Aquí veiem les faltes, 5 d'un equip blaugrana, 6 al Club Patí Voltregà. Recupera la Barça, deixa de bola enrere Barroso. Ara topada entre Xavi Costa i Àlex Rodríguez. La recupera el Barça Lassa. No era Edu Lamas, que havia topat amb Àlex Rodríguez. Barroso cap a Marc Gual. Marc Gual enrere amb Edu Lamas. El llançament d'Edu Lamas. Un refús i al final l'acaba controlant a la Bart. La gran majoria de llançaments estan sent exteriors. Hem vist un que ha fet Dani Rodríguez, que ha obligat a Sergi Fernández a fer la gran aturada del partit. Una de les millors aturades del que portem de temporada, traient la mà, una acció de reflexes pura. Ara la perd Àlex Rodríguez, a veure aquest contraatac, 2 contra 1, pilota per Lamas. Lamas que pot rematar! Al final ha volgut fer la passada enrere, ha llegit bé l'acció Dani Rodríguez. I el contracop ara és per el conjunt de Ricard Ares. Es tanca bé, però bon balanç defensiu del Barça Lassa. Àlex Rodríguez. Alavart. Alavart que es frena, segueix conduint la bola. Espera l'ajuda d'algun company. Segueix Ignacio Alavart. Finalment ha de jugar enrere cap a Borja López. Ara surt bé de la cova el Barça Lassa, obligant a recular el Club Patí Voltregà. Àlex Rodríguez posa l'estic Marc Gual. Segueix amb la bola Àlex Rodríguez. El llançament ja es veia obligat per la mana dels àrbitres. Compte el contraatac, la té Xavi Costa. Xavi Costa cau a l'interior de l'àrea.
Els àrbitres diuen que no hi ha res. Jugada polèmica, demana penal Xavi Costa. Se l'ha quedat finalment Dani Rodríguez. Juguen cap al seu germà Àlex, aquest amb Alabart. Pujant-la des del darrere Dani Rodríguez. Alabart. Alabart vol marxar amb velocitat. Dedo Lamas. Segueix amb la bola. La té Àlex Rodríguez. Aquí veiem en aquesta acció, aturen el joc els àrbitres. Aquí veiem aquesta acció on ha caigut Xavi Costa. Amb aquesta topada. De moment el joc que segueix aturant, la posa ja en moviment. Àlex Rodríguez. El llançament exterior s'està tancant molt bé defensivament. El Barça-Lassa, la veritat és que està tenint més possessió en algunes accions el Club Patí Voltregà. Ara els àrbitres que assenyalen la falta sobre Alabart. Sembla que hi ha hagut un problema amb la tanca. Aquí veiem com s'ha desmuntat aquesta zona de la tanca després de la topada entre els dos jugadors. No passa res. S'ajusta. Es posen bé els mecanismes i la tanca ja és a lloc. Atenció, perquè sembla que hi ha algun problema amb les faltes, perquè he vist que ha crescut el marcador de les faltes fins als 8. Del Barça-Lassa m'ha semblat veure. 6 i 8, a veure, estan parlant ara amb els àrbitres. No sé si és que hi havia hagut algun problema o que no hi havia hagut un temps mort, però sí, per com a faltes el Barça-Lassa ara mateix en té 8. I el Club Patí Voltregà 5, no sé si és que no m'hi he vist bé abans, o és que han anat acumulant falta rere falta, però el cert és que està ja a prop de la desena l'equip de Ricard Muñoz. Posarà la bola en joc l'equip usonenc, a la Bart, davant de Marc Gual, 5:38. Per arribar al descans en aquesta tarda poliesportiva a Barça TV, ara en directe vivint aquest partit que tanca la quarta jornada de l'Hockey Lliga. L'equip blaugrana que busca la seva quarta victòria en aquesta competició, on defensa títol després a un quart de 10 de la nit. Podran veure també en directe el partit dels vuitens de final de la Copa del Rei. Partit únic, partit a cara o creu entre el Barça-Lassa i el Magna Gurpea Navarra de futbol sala. Cau a terra ara Dani Rodríguez, ha relliscat. Al final l'acaba perdent. S'ha ajudat de la tanca per posar la bola en moviment, per tant la recupera el Barça-Lassa. Edu Lamas amb Marc Gual. Marc Gual que busca l'acció individual, l'acaba perdent davant de l'Abart. Bons minuts del jugador cedit pel Barça. El gallec que ara vol marejar Xavi Costa. Segueix a l'Abart, segueix a l'Abart. Bona jugada individual de l'Abart, el llançament de l'Abart. Quin golaç, quin golaç acaba de fer Ignacio Alabart. Quin golaç acaba de fer el jugador cedit pel Futbol Club Barcelona. Primer, amb una jugada individual magnífica on ha pogut superar Xavi Costa. I després, amb aquest llançament gairebé a l'escaire de Sergi Fernández. Gran gol el que ha marcat el jove del planter blaugrana, demostrant que està aprofitant la seva sessió al Club Patí Voltregà. De fet, és el primer gol d'aquesta temporada d'Ignacio Alabart. Gran gol el que ha marcat el jugador gallec. Bé, doncs la veritat és que el Club Patí Voltregà havia avisat ja en diferents ocasions, les havia aturades totes Sergi Fernández, però al final ha acabat arribant el gol de l'empat. Resten 4 minuts i 34 segons per arribar al descans. Aquí veiem aquesta acció. Demanava falta Xavi Costa. De fet, l'han acabat aconseguint els àrbitres. El partit que està força tens. No amb agressivitat ni amb violència, però sí, els dos equips s'hi juguen molt. I tot i el gol inicial del Barça-Lassa, el Voltregà ha sabut reaccionar i ha pogut empatar. S'està sacant una zona de la pista perquè no hi hagi risc que hi hagi tantes caigudes com les que s'hi acaben veure, en canvi, a Lisboa el passat cap de setmana. Hem vist les faltes, 7
du el Voltregà, 9 al Barça l'assa. Atenció, perquè està ja al límit que el Club Patí Voltregà pugui disposar d'una falta directa. Acció individual d'Edu Lamas, contacta amb Àlex Rodríguez, segueix Edu Lamas, l'acaba perdent, la lluita Xavi Costa, bona acció defensiva del jugador d'Amposta. Xavi Costa fa una bona passada cap a Barroso, el llançament de Xavi Barroso. El Barça-Lassa que ho segueix intentant amb aquests llançaments exteriors. No està podent trobar la manera de tancar i de trencar. A la defensa rival. I Dani Rodríguez que ja la posa en moviment. Borja López amb Àlex Rodríguez. Alabart. Alabart enrere cap a Dani Rodríguez. Dani Rodríguez inicia el moviment. S'ha de frenar i torna a jugar enrere cap a Alabart. Alabart que vol sortir amb la bola controlada. El Voltregà que segueix manant en aquesta recta final de la primera meitat. La bola cap a la banda. Dani Rodríguez la vol posar buscant novament a Alabart. Acaba controlant el gallec. Li pren molt bé la bola posant bé l'estic. Edu Lamas. I ja s'inicia una nova jugada d'atac. Marc Gual amb Xavi Costa. Li torna a Marc Gual. Passant per darrere la porteria, Marc Gual volia sorprendre pel primer pal, la bola ha sortit refusada, a veure aquest contraatac, Àlex Rodríguez, jugador molt potent, al final l'acaba perdent, top amb Edu Lamas. Els àrbitres consideren que el joc ha de continuar. Edu Lamas, passada interior cap a Xavi Costa. Gual, jugant amb Barroso, Barroso li torna a Edu Lamas, pilota novament per Barroso. Barroso buscant a Xavi Costa. Veiem dificultats per trobar espais. S'està tancant bé el Voltregà. Ara el Barça-Lassa, però ha recuperat la iniciativa de la bola. Xavi Costa té la meva amb Barroso. Barroso enrere cap a Marc Gual. El bloqueig és d'Edu Lamas. Marc Gual no pot buscar el primer llançament. Segueix Marc Gual. Marc Gual entra a l'àrea. Marc Gual juga enrere cap a Xavi Costa, aixequen els braços els àrbitres, haurà de llançar Xavi Costa, llançament de Xavi Costa, la bola que acaba sortint desviada, ja la controla Ignacio Alabart, 2 minuts i mig per al final d'aquesta primera meitat, 4ª jornada de l'Hockey Lliga en directe a Barça TV. Borja López jugava novament cap a Alabart. Alabart enrere amb Dani Rodríguez. Dani Rodríguez volia buscar a Borja López, anticipat de Marc Gual. Barroso. Barroso deixant cap a Marc Gual. Ara novament hi ha hagut una topada amb Barroso i un rival. Alabart que s'endú la bola. És un 2 contra 1. Alabart, la bola cap al segon pal. Demana penal als jugadors del Voltregà. Acaba recuperant Barroso. En un moment veiem moltes transicions, però ara sí que és cert que fa estona que no hi ha masses oportunitats. Edu Lamas, Edu Lamas que intenta seguir amb la bola controlada, però s'ha tornat a tancar molt bé la defensa del conjunt usonenc. Marc Gual, Marc Gual posa aquesta bola interior, intenta punxar-la Xavi Costa, la mitja volta cau Xavi Costa, falta. Falta sobre Xavi Costa. Protestes de la banqueta del Voltregà. Aquí veiem aquesta acció, l'enganxa amb el patí i mirin el que els dic, no sé si fins i tot hi ha alguna opció que l'enganxi dins l'àrea. No sé si fins i tot hi ha alguna opció que enganxi dins l'àrea amb el patí a Xavi Costa. Aquí veiem, doncs jo crec que és dins, Sí, sí, aquí ho veuen. Aquí ho veuen. Està dins l'àrea on es produeix la falta, per tant, hauria d'haver estat penal. Entenc que és difícil de veure en directe, que la repetició que ens ha ofert perfectament la nostra realització hem pogut observar com la falta era a l'interior de l'àrea. Panadero, la mitja volta, atura Càndid Ballart. Després d'aquesta bona acció del Bigatà, som a punt d'entrar l'últim minut d'aquesta primera meitat, igualadíssima, intensa i emocionant. Àlex Rodríguez, enrere cap a Dani, Dani jugant amb Borja. Borja López amb Alabart. Alabart li regala la bola a Marc Gual, a veure aquest 2 contra 1, Marc Gual cap a Xavi Costa, Xavi Costa, Xavi Costa llença, atura Ballart. Ha tornat a aturar bé el porter del Voltregà. Aquest 2 contra 1 havia resolt bé Xavi Costa. Però el llançament del jugador d'Amposta l'ha aturat Ballart. Marc Gual novament pressionant. Recordem que està amb 9 faltes al Barça-Lassa. Endú 8 al Voltregà.
Intenta recuperar aquesta bola Panadero, demana a l'àrbitre i ho aconsegueix. Panadero demana només una jugada d'atac, Marc Gual. Mig minut. Panadero baixant cap a Barroso. Barroso amb Marc Gual. Marc Gual cap a Panadero. Panadero li torna la bola a Barroso. Inicia la jugada d'atac llarga al Barça-Lassa per fer aquest últim llançament abans que acabin els primers 25 minuts. Barroso. Barroso inicia l'eslàlom. El tanca a l'àrbitre. Queden 12 segons. La bola cap a la posició de Panadero. Panadero busca que bola interior cap a Xavi Costa. L'aturada. Panadero, el refús fora. Bona doble oportunitat pel Barça-Lassa. El primer llançament de Panadero ha sortit refusat. Després Xavi Costa ha intentat fer el llançament exterior. S'acaba la primera meitat. El Palau Blaugrana de moment empat al marcador. Barça-Lassa, un gol de Lucas Ordóñez. Club Patí Voltregà, un gol d'Ignacio Lobar. Nosaltres fem una pausa i tornem quan comenci la segona meitat. Fins ara. Qatar Airways are proud to welcome aboard FC Barcelona and wish you a wonderful holiday. L'arribada al continent europeu de milers de refugiats ha creat una situació d'emergència que requereix d'ajuda urgent. La solidaritat ha estat sempre present en el Futbol Club Barcelona i els seus aficionats. Som més que un club. Per això fem una crida mitjançant el nostre himne. Un cant a la unitat. Cara esdevé un clam per la solidaritat. Tant se val d'on venim, si del sud o del nord. Ara no és un cant, és un clam. Los millors del món, indiscutiblement. No es pot perdre mai. Visca el Barça! Jo crec que guanyarem 2-0 i visca el Barça i Catalunya! You know.
trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I would bleed. I don't know where I belong, I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweet home. I belong with you, you belong with me, you're my sweet
por ahí engancho algún partido en Barça TV y me quedo mirándolo, a los chiquitos también. Salutacions novament, amics i amigues de Barça TV. A punt de començar el Palau Blaugrana, la segona part d'aquest partit de la quarta jornada de l'Hockey Lliga entre el Futbol Club Barcelona, l'AC i el Club Patí Voltregà. De moment, empat al marcador després d'una igualadíssima primera meitat. El Barça-LAC que s'ha avançat amb un gol molt matiner. Al primer minut de joc, Lucas Ordóñez, després d'una passada de Marc Gual, ha fet el primer gol del partit. Un Club Patí Voltregà que després ha generat perill. Sergi Fernández ha aturat un penal a Petxi Armengol, també ha tingut diferents oportunitats del Barça a l'Assa, que ha pogut aturar bé Càndid Ballart, però finalment, quan faltaven només 4 minuts per arribar al descans, el jugador cedit pel Barça, Ignacio Alabart, ha fet el gol de l'empat. Estem veient repetits els gols, aquest ha estat el gol de Lucas Ordóñez i aquest el golaç que ha fet el gallec Ignacio Alabart, que de moment deixa el marcador amb aquest empat a 1. Recordem que en les 3 primeres jornades de l'Hockey Lliga el Barça a l'Assa va sumar 3 victòries a les pistes de l'Alcoi i d'Arceceda, i a la segona jornada va guanyar aquí al Palau el Caldes. Per la seva banda, el Voltregà, que ha guanyat els dos partits que ha jugat a casa davant el Calafell i l'Igualada, però que en canvi va perdre a la pista del Noia Freixenet. Està a punt de començar la segona meitat i veiem a la pista Pablito Álvarez, que havia estat inèdit a la primera meitat, però surt d'inici en aquesta segona part. Un Barça-LASA que, recordem, té la baixa per aquest partit i per les properes 6 setmanes d'en Matías Pascual, que es va produir d'unes 15 de grau 2 al Turmell, amb una acció desafortunada el passat dissabte a la pista de l'Sporting de Portugal. Com diem, és a punt de començar aquesta segona meitat en aquesta tarda poliesportiva aquí a Barça TV, ara amb l'Hoquei Patins, i després, a partir d'un quart de 10 de la nit, amb el partit dels vuitens de final de la Copa del Rei de Futbol Sala entre el Barça-LASA i el Magna Gurpea Navarra. Ara sí que ja sembla que està tot preparat perquè comenci aquesta segona part. A punt de començar, ho fa ara mateix el Barça-LASA, que surt amb Sergi Fernández sota els pals, amb Marc Gual, amb Pablito Álvarez, amb Sergi Panadero i amb Lucas Ordóñez. Són els 5 jugadors que ha posat d'inici Ricard Muñoz. Recordem que hi ha perill de faltes. El Barça-LASA té 9. 8 ha comès el Club Patí Voltregà. Per tant, a la propera falta que faci el Barça-LASA, l'equip usonenc, que disposarà d'un llançament de falta directa. Posarà la bola en joc Panadero. Panadero que juga enrere cap a Marc Gual. Marc Gual li torna la bola a Panadero. Panadero que llença, atura Càndid Ballart. El refús se'l torna a quedar Sergi Panadero. Panadero que inicia el moviment, deixa cap a Ordóñez, aquest amb Marc Gual. Marc Gual torna a jugar amb l'autor del gol blaugrana. Lucas Ordóñez defensat per Armengol. Lucas Ordóñez que vol fintar. Segueix Ordóñez. Ordóñez enrere cap a Sergi Panadero. Panadero circulant i patinant per la banda dreta. Deixa cap a Pablito el llançament. A punt de sorprendre pel primer pal. Va fer dos gols així contra el Caldes, Pablito Álvarez. La bola la té Armengol. Armengol que vol trobar l'espai. Armengol que deixa enrere. Càndid Ballart jugant cap a Àlex Rodríguez. S'ha de treure la bola de sobre. Li ha arribat bé a Dani Rodríguez. La lluita a Vargas, amb Marc Gual. La bola que ha sortit refusada. Serà possessió de l'equip blaugrana. La bola que ha sortit ben a prop de la banqueta de l'equip de Ricard Muñoz. Pujant-la Sergi Panadero. Panadero cap a Pablito. El llançament és Lucas Ordóñez, millor dit, qui provava aquest llançament exterior. La bola, que ara sí que la té el killer de Sant Juan,
Pablito, Teva Meva amb el seu combatre d'Ordóñez, novament amb la bola Pablito. Pablito cap a Ordóñez. Ordóñez, bona jugada, Ordóñez. Intenta superar Àlex Rodríguez, Ordóñez per Pablito. Llançament de Pablito, atura Ballart. Ha tancat bé novament el primer pal Càndid Ballart. La bola és per Panadero. Panadero enrere, deixant per Marc Gual. Marc Gual vol posar aquesta bola interior. El llançament d'Ordóñez i l'aturada novament de Càndid Ballart. Està salvant el porter el seu equip. Ordóñez buscava el flick des de molt lluny. El llançament aquest de pala i compta perquè la bola ha picat. Sembla que la mà d'Àlex Rodríguez. Aquest llançament duríssim de Lucas Ordóñez. Que ha picat la mà d'Àlex Rodríguez. I com diem, la bola que afavoreix a l'equip usonenc. Llançament exterior, atura Sergi Fernández, refús per Armengol. Se la queda Marc Gual, una altra gran aturada, Sergi Fernández. Ordóñez prova el llançament, torna a desviar un defensa del Voltregà. Duel de porters, de moment, aquí al Palau Blaugrana. Pablito, jugant cap a Ordóñez, Ordóñez amb Marc Gual. Marc Gual amenaça amb el llançament, vol moure ràpid la bola. El Barça passa per desfer la defensa rival. Segueix controlant Ordóñez, Ordóñez cap a Marc Gual. Marc Gual, bola cap a Panadero. Panadero per Pablito. Gol, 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 gol de Pablito Álvarez. Quin tros de jugada del Barça Lassa. Quina combinació, movent la bola per tot l'atac. Passada en diagonal de Panadero per Pablito. I el killer de San Juan, que portava només 3 minuts a la pista, marca el seu 7è gol en 4 partits de l'Hockey Lliga. Marca Pablito Álvarez. Barça Lassa 2, Club Patí Voltregà 1. Després d'aquesta gran jugada, ara condueix Panadero. Davant tenia Àlex Rodríguez. Panadero, que decideix enviar enrere cap a Marc Gual. Marc Gual prova el llançament fora, el refús. A punt està de capturar-lo Ordóñez. Se la queda el Voltregà, Dani Rodríguez per Armengol. La bola es queda enrere. Qui la controla és Pablito. Arriba Ordóñez, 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 Ordóñez. Ballart ha posat l'estic i ha pogut prendre-li aquesta bola al jugador argentí. Quin gran gol del Barça Lassa. Com ha mogut la bola fins a acabar trobant l'espai. La passada de Panadero per Pablito ha estat realment sensacional. I això ha fet que després pogués marcar el segon pal a porta buida el killer argentí, que ha marcat en tots els partits de Lliga. Va marcar 2 gols al Coll, en va fer 3 contra el Caldes. Va marcar un gol a la pista del Cerceda i avui ha sumat una altra diana. El killer argentí ara la torna a recuperar Pablito Álvarez. Pablito enrere cap a Panadero. Els dos homes que han combinat i s'han trobat en l'acció del 2-1. Panadero jugant, es frena. Millor dit, perquè volia jugar amb Ordóñez. Panadero per Marc Gual. Marc Gual arrenca des del darrere. Marc Gual jugant novament amb curt per Pablito. Pablito Álvarez amb Panadero. El bloqueig d'Ordóñez. Segueix Panadero. Panadero per Pablito, que té espai. Pablito té espai. Ha de deixar enrere novament cap a Panadero. Defensat per Àlex Rodríguez. Panadero per Ordóñez. Li volia tornar Pablito. Se l'endú finalment Armengol. Armengol, el llançament i la bola, que no sé si ha arribat a tocar finalment el pal per fora. Aquesta acció de Pecci i Armengol. I la bola qui lateja és Panadero. Pablito. Bola enrere. Novament Pablito, llançament. Des de molt lluny volia sorprendre a Ballart. Al final l'ha pogut refusar el porter del Voltregà, tot i que amb alguns problemes. Armengol, defensat per Ordóñez. Acció interessant d'Armengol. Dani Rodríguez, segon pal. Armengol, doncs, havia combinat bé el Voltregà. Sort que s'ha deixat la bola enrere. Qui la té és Ordóñez. Amb empentes i rodolons se la pot endur. Segueix Ordóñez, Ordóñez a la cantonada amb Pablito. Pablito busca el moviment. El refús acaba afavorint a Sergi Panadero. Panadero jugant cap a Pablito. Deixa enrere cap a la posició
de Lucas Ordóñez. Lucas Ordóñez gira sobre si mateix. Segueix Lucas Ordóñez, espera el moviment de Panadero. Aquí rep el biguetà Ordóñez al llançament. La bola que acaba controlant-la Dani Rodríguez. Dani Rodríguez per Armengol, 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 Sergi Fernández. Torna a aparèixer el porter blaugrana, la té Pablito, Pablito llença. La bola torna a ser per l'argentí. Sergi Fernández ja ha fet dues grans aturades en aquesta segona part. Com diem, avui està sent un duel de porters entre Sergi Fernández i Ballart. En moment se l'estan duent més, afortunadament, el porter dels de Ricard Muñoz. Pablito Álvarez per Marc Gual. Marc Gual que inicia la cursa. Marc Gual deixant cap a Pablito, aquest novament amb Marc Gual. Marc Gual en Pablito, l'autor del 2-1, torna cap a Marc Gual. Marc Gual, la bola interior, novament buscava en Ordóñez, intentant enganyar a la defensa de l'equip de Ricard Ares. Marc Gual busca el llançament exterior, toca Armengol. La bola que surt desviada. Recordem que el Voltregà, ho hem dit a la primera part, és l'únic equip que va ser capaç de derrotar el Barça a l'Hockey Lliga l'any passat. I avui està venent molt cara la seva pell. Un equip dur d'arrossegar, aquest Voltregà, que després d'uns anys complicats va arribar a baixar de categoria la temporada 2008-2009. Ara s'està tornant a consolidar com un dels equips històrics, com és de l'Hockey Lliga. Prova el llançament exterior, Ordóñez. La bola ha sortit molt desviada. Segueixo recordant que el Barça s'està amb 9 faltes, en 2-8. El club patí Voltregà la posarà en moviment Àlex Rodríguez. Aguantant Armengol des de la defensa. Armengol jugant enrere. Ho intenta Dani Rodríguez. Dani Rodríguez aguantant la bola darrere la porteria. Segueix Dani Rodríguez, vol posar aquesta bola interior. Al final la recupera Ordóñez, la deixa per Panadero. Panadero, Panadero, la mitja volta. Torna a aturar Càndid Ballart. Ara el contracop és pel Voltregà. Atenció, Vargas, Vargas, Vargas. Ha pogut refusar finalment la defensa blaugrana, Panadero per Pablito. I que ràpid ha estat novament Eric Vargas per recuperar aquesta posició. Vargas per Armengol, Armengol llença, atura Sergi Fernández. Ha anat molt forçat ja el veterà jugador del Voltregà. La té Dani Rodríguez, bola interior. Vargas la torna a controlar, se l'ha endut amb el patí. Al final l'acaba recuperant el Barça. L'ha embogit una mica el joc en aquests últims instants. Joc embogit. Aquí tenim a Marc Gual. I el joc ara mateix aturat. Hi ha hagut força interrupcions, de moment, amb el que portem de partit. Ara sembla que hi ha un problema amb la porteria. Sembla que tenia algunes gotes de suor a l'interior del casc Càndid Ballart. Per això també s'ha aturat un moment el joc d'aquest partit, de moment dur. Dur en el sentit de complicat, no de violent, el que està disputant el Barça. Aquí veiem la combinació, la jugada de tres bandes. Meravellosa l'assistència. Aquí veiem Marc Gual per Panadero, Panadero per Pablito. I Pablito al segon pal. Celebra el gol amb ràbia, sent conscient de la importància d'aquesta aturada. Aquesta és l'anterior que ha pogut aturar bé Sergi Fernández. També partidàs el que està fent de moment el porter mallorquí. Pablito. Ordóñez. Ordóñez que vol superar Armengol. Deixa novament per Pablito. Pablito que busca l'espai, li vol emprendre. Al final se la queda Ordóñez. Ordóñez contemporitzant l'acció d'atac. Ordóñez cap a Pablito. Pablito amb Panadero. Panadero que busca l'acció a la mitja volta. Panadero per Marc Gual, Marc Gual amb espai, Marc Gual buscava aquest llançament creuat. Al final acaba aturant, acaba controlant Pablito, millor dit. Vull dir que els àrbitres acaben concedint possessió pel club patí Voltregà. Aquí la té
Pecci i Armengol. Pecci Armengol jugant cap a Àlex Rodríguez. Rep Borja López. Novament Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez deixant cap a Vargas. Vargas pressionat per Marc Gual. Al final qui se la queda és Armengol. Molt protagonisme pel veterà jugador usonenc. Borja López. Àlex Rodríguez, el Barça la serà mantenint la bola lluny de la porteria en aquest atac estàtic. Armengol ho intenta, se l'ha quedat finalment Ordóñez, a veure aquest contraatac, Ordóñez, Ordóñez es frena, segueix Ordóñez, continua Ordóñez, Ordóñez per Pablito, Pablito per Gual, per Gual que intenta la rematada, penal! Penal favorable al Barça la serà. Havia aconseguit controlar aquesta bola Marc Gual a l'interior de l'àrea, aquí veiem, hi ha hagut una empenta de Borja López sobre Marc Gual. Jo crec que el penal és prou clar. I serà Ordóñez l'encarregat d'executar aquest penal. Seria molt important que pogués marcar Lucas Ordóñez per seguir augmentant la diferència, i més tenint en compte que encara el Barça s'està amb 9 faltes. Aquí tenim a Càndid Ballart. Lucas Ordóñez llançarà el penal. Som-hi, Lucas. Esperant l'ordre dels àrbitres. I va Ordóñez, atura Ballart. Bona aturada del porter del Voltregà. Recordem que també havia tingut un penal a la primera part. Armengol l'havia aturat Sergi Fernández, però aquesta és la demostració que ara i avui estem vivint un duel de porters. Ballart, Sergi Fernández, Sergi Fernández, Ballart. I ha llançat dur. Ordóñez ha sortit del llançament un pèl centrat, ha aguantat bé la posició. I ha pogut aturar bé Ballart. Entrem en l'últim quart d'hora de partit. Som ja al minut 10 d'aquesta segona meitat. Panadero busca el llançament exterior. Volia controlar-la Marc Gual. Al final se la queda el club patí Voltregà. La pressió ara per recuperar aquesta bola és a càrrec de Lucas Ordóñez. Ha entrat a la pista Xavi Costa en el lloc de Pablito Álvarez. L'home que ha fet el 2-1. Armengol circulant per darrere la porteria. Armengol jugant cap a Ignacio Alabart. Alabart que vol buscar l'espai. Segueix Alabart. Alabart fa el teva meva amb Armengol. Armengol que vol trobar novament l'opció de col·locar aquesta bola cap a Alabart, però l'està tancant molt bé Panadero. Es protegeix amb el braç Pecci Armengol. L'ex del Blanes. Àlex Rodríguez amb espai, la canonada fora. El llançament d'Àlex Rodríguez. Sembla que ha arribat a desviar un jugador del Barça-Lassa perquè segueix sent bola pel Voltregà. Àlex Rodríguez, doncs ara ja falta i és la desena. Ja falta i és la desena. I la falta no sé qui l'han assenyalat. És el que està demanant Xavi Costa. No sé si falta de Sergi Fernández posant l'estic per darrere de la porteria. Jo crec que hi ha vegades que ni els mateixos àrbitres saben què és el que han assenyalat. Perquè molts cops els jugadors d'hoquei patins també posen una cara incrèdula davant algunes decisions. És evident que aquesta desena falta havia d'arribar d'un moment a l'altre, però bé, doncs, oportunitat clara pel club patí Voltregà per intentar empatar el maig. Parlen Sergi Fernández i Àlex Rodríguez. A veure. Jo aquí no veig res. És com si haguessin assenyalat falta de Sergi Fernández, perquè si hagués estat dins l'àrea és penal. Però jo no he vist cap contacte aquí fora l'àrea. Bé, doncs Àlex Rodríguez serà l'encarregat de fer aquest llançament de la falta directa. El màxim golejador del Voltregà la temporada passada. Intentarà igualar el maig quan resten 14 minuts pel final del partit. Potser un dels moments clau d'aquest maig. Àlex Rodríguez, gol! Golàs d'Àlex Rodríguez. Ha optat per fer el llançament directe. Àlex Rodríguez, aquí ho veurem. I l'ha posat perfecte a dalt. Aquí veiem el llançament d'Àlex Rodríguez,
que marca el seu cinquè gol a l'hoquei Lliga. Cinquè gol d'Àlex Rodríguez. I la bola és per Lucas Ordóñez. El llançament és exterior. Ara aturen el joc als àrbitres. I aquí veiem... hi ha hagut una falta. Bé, doncs ara tenim un partit nou, evidentment. Resten només 14 minuts. El maig que està... absolutament... emocionant, després d'aquest gol de l'empat d'Àlex Rodríguez, que ha executat bé la falta directa. Segueix el joc aturat. I aquí tenim l'acció de... Panadero. Els àrbitres que segueixen aturant el joc. Aquí veiem la falta. A veure aquesta falta. Aquí té la bola Margual. La té Panadero. Intenta girar-se, la deixa cap a Margual. Margual novament amb espai. Margual que busca aquesta bola interior. Se la queda Ordóñez. Un altre cop la bola és per Xavi Costa. I aquí veiem aquesta acció on ha acabat perdent la bola el jugador d'Amposta. Bé, doncs caldrà treballar de valent, eh? És veritat que ara el Voltregà està amb 9 faltes i el Barça-Lassa suposo que no trigarà en disposar d'un llançament de falta directa, però evidentment el partit en un mocador. Pintava bé amb el gol de Pablito Álvarez, ha tingut aquest penal Lucas Ordóñez, ha fet una bona aturada Càndid Ballart, ara ho torna a provar el Voltregà amb aquest llançament exterior. La bola és per Borja López, Àlex Rodríguez, bola cap a Armengol i gol. Doncs atenció, perquè ara les coses sí que es compliquen del tot. Acaba de marcar Petxi Armengol al 2-3. Aquest veteraníssim jugador, un mite de l'hoquei Lliga. Aquí veiem com a la mitja volta ha fet un autèntic golaç. La passada d'Àlex Rodríguez. I en un obrir tancat d'ulls, Armengol, que ha agafat força amb l'estec. S'ha girat i l'ha posat perfecte. Lluny de l'abast de Sergi Fernández. Doncs compte, perquè resten només 13 minuts per acabar el partit. I el Voltregà que guanya per 2-3 al Palau. Amb 2 minuts ha fet 2 gols l'equip de Ricard Ares. Compte amb aquest contraatac a punt d'arribar al quart. Recupera la bola Margual. Margual vol superar Àlex Rodríguez. Acció individual d'Ordóñez, Ordóñez cap a Gual. Gual que es vol girar, Gual que remata, atura Ballar, refús per Ordóñez. Segueix Ordóñez, aguanta Ordóñez, cau Ordóñez. Donen continuïtat al joc als àrbitres. Es preparen Barroso i Pablito Álvarez per tornar a la pista. Encara queda partit, tot just a l'equador d'aquesta segona meitat, però evidentment fa mal aquest gol d'Armengol, perquè després de l'empat del Voltregà, després d'haver passat aquesta desena falta, ha armat molt bé el braç Petxi Armengol i ha pogut marcar. Quan ara hi ha falta, bé, doncs és la desena del Voltregà. Desena falta del Voltregà, per tant hi haurà falta directa pel Barça-Lassa. Com està el partit, eh? Jo no m'ho perdria, no em perdria aquests 12 minuts i mig que queden al Palau i en directe a Barça TV. Falta directa pel Barça-Lassa. Atenció, perquè és un moment clau d'aquest partit. Importantíssim que pugui marcar aquesta falta directa Pablito Álvarez. Aquí tenim el killer de San Juan disposat a fer aquest llançament de falta directa. Buscarà l'empat a 3. Som-hi, Pablito. Molt important aquesta falta directa. Pablito Álvarez, Pablito,
Pablito, atura Ballar, refús Pablito, cau a terra Pablito, se la queda Barroso, Barroso a la mitja volta al pal. La bola que queda morta, la falta sobre Xavi Costa. Oh, quina jugada, quina llàstima. Primer Ballar t'ha aturat. El llançament de Pablito Álvarez. Per mi aquí hi ha penal, perquè han arrossegat amb el patí a Pablito i després el refús Barroso l'ha enviat al pal. I aquesta és la clara falta d'Àlex Rodríguez sobre Xavi Costa. Ens ha perdut una bona oportunitat el Barça-Lassa per empatar. Llàstima el refús aquest de Barroso al pal, eh? Pablito busca el llançament. Hi ha hagut un moment que hem estat a punt de cantar gol. Primer s'ha de dir que Ballart ha aguantat molt bé la falta directa de Pablito, però després hi ha hagut mala sort amb el llançament al pal de Barroso. La té Sergi Panadero i a falta de Petxi Armengol. Doncs com segueix aquest ritme, és possible que arribi a la quinzena. El futbol... Bueno, que arribi a la quinzena el Voltregà. Que, per tant, pugui tornar a disposar d'una falta directa al conjunt blaugrana. Armengol, que no és un jugador que marqui masses gols els últims anys. L'any passat en va fer 10. Aquest any tot just ha estat el seu primer gol de la temporada. I és un gol que de moment li dona 3 punts al conjunt de Ricard Ares, remuntant aquí al Palau. La bola és per Panadero. Queda partit encara, queda partit. Panadero, Panadero, bona passada, Pablito Ballart. Doncs el porter que enguany debuta a l'Hockey Lliga. En el seu primer partit al Palau està fent un autèntic partidàs. Ignacio Alabart. Alabart defensat per Barroso, el castiga. Amb l'estic Barroso segueix Alabart, posa també l'estic Pablito Álvarez. Continua amb la bola el gallec. Segueix Alabart, ara contemporitzant el joc, donant una mica de pausa. Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez. Ha de jugar enrere cap a Petxi. Armengol. Armengol deixa per Alabart. Alabart que aguanta la bola. Llançament d'Alabart fora. Llançament d'Alabart que ha marxat directament a fora. Aquí veiem a Xavi Barroso. Parla amb algun dels jugadors contraris. 11 minuts per acabar el partit. Segueix el 2-3. Necessita el gol de l'empat. Ràpid el Barça-Lassa. Hi ha hagut una opció amb una falta directa de Pablito que ha aturat bé Ballart i el refús Barroso l'ha enviat al pal. Panadero ha volgut enganxar aquesta bola. No ha pogut picar l'esfèrica. Ara Sergi Fernández es treu el parell. Al final se la queda Armengol. Àlex Rodríguez jugant cap a Alabart. Alabart deixant cap a Borja López. Es prepara per tornar Edu Lamas. Ara practicant un joc més aviat defensiu al Voltregà, fent una possessió defensiva, que s'anomena. Esperant que passin els minuts. La té Xavi Costa. A veure aquest contraatac. Panadero, Panadero per Xavi Costa. Xavi Costa! Tapat a la Bart, la bola ha sortit fora. El llançament que ha marxat directament a fora, ho intentava Xavi Costa, el llançament del jugador d'Amposta l'ha tapat, com diem bé, Ignacio Alabart, l'autor del gol de l'empat. I tenim a Xavi Costa. A veure si pot arribar ràpid, com diem, aquest empat a 3. Encara queden 10 minuts. Segueix a venir moltes interrupcions en aquest maig. Ara ja està preparada la bola. Recordem que el Barça-Lassa és l'únic equip que encara no s'ha deixat punts en aquesta Hockey Lliga. La bola enrere. La té Barroso, el llançament exterior de Barroso. Al final la bola que ha acabat rebotant. L'aguanta Borja López, marxa amb velocitat Borja López. La passada cap al segon pal, a la Barça s'ha de frenar. Vol pressionar Xavi Costa, a punt de robar aquesta bola
El jugador d'Amposta però protegeix molt bé a la Bart, a la Bart que torna a marxar per fora. Fa la combinació amb Àlex Rodríguez, Àlex Rodríguez la deixa enrere cap a Borja López. Armengol jugant amb Alabart. Alabart deixant cap a Àlex Rodríguez, el llançament d'Àlex Rodríguez. El intenta Àlex Rodríguez, la bola ha quedat curta, se la queda el Barça Lassa. La té Barroso. Barroso que juga cap a la banda, qui la controla és Pablito. Pablito amb Barroso. Barroso jugant cap a Pablito. Pablito torna a deixar cap a Edu Lamas. Barroso novament. Eva meva amb Edu Lamas. Barroso. Edu Lamas. Cau a terra Xavi Costa. Segueix amb la bola Edu Lamas. Edu Lamas, bola interior. Se la queda Pablito. Llença Pablito. Des del terra ha pogut aturar Càndid Ballart. Jo crec que si acaba aquest partit així no oblidarà el porter del Voltregà com s'ha desenvolupat aquest partit. 8:40 pel final, en directe Barça TV des del Palau, quarta jornada de l'Hockey Lliga, de moment sorpresa. Pressiona Barroso, rep la bola Dani Rodríguez. Dani Rodríguez, ara la mitja volta! Doncs no sé si ha estat al palo Sergi Fernández, però a punt ha estat de marcar el Voltregà al quart. Xavi Costa cap a Barroso, Barroso amb Edu Lamas, es prepara Ordóñez. Edu Lamas no pot superar a Eric Vargas. Eric Vargas marxa directe a porteria. Eric Vargas fora. Eric Vargas fora. Lluita aquesta bola Edu Lamas. Bona autopassada d'Edu Lamas. El retall d'Edu Lamas l'acaba perdent. L'acaba perdent i se la queda Dani Rodríguez. Pressió d'Edu Lamas sobre Dani Rodríguez. Llançament exterior fora de Borja López. Gràcies, regalet. Bola cap a Barroso. Demana una mica de calma ara el jugador de Caldes, Lucas Ordóñez. Demanen als seus companys que vagin cap amunt. Ordóñez vol generar la jugada des del darrere. Segueix Ordóñez, Ordóñez amb Pablito. Pablito Álvarez esperant novament el moviment d'algun company. Qui rep és Edu Lamas. Edu Lamas jugant cap a Barroso. Barroso vol interior per Pablito. Pablito a la mitja volta, Ballart. Ho ha tornat a intentar el killer. Ordóñez. Ordóñez ho prova, torna a sortir la bola refusada, com està costant. I quan no és la defensa és Ballart que apareix. Pablito, Pablito cap a Ordóñez, a punt de rematar el segon pal. S'ha creuat providencial Borja López per dificultar el llançament de l'argentí. Ara la bola llarga buscant a la Bart, que la pot controlar, semblava que la podia perdre, però està contemporitzant bé el joc en aquestes accions del Club Patí Voltregà, que ha trobat petroli al minut 36 quan ha fet dos gols. La falta directa d'Àlex Rodríguez i el gol de Petxer Armengol. Recupera Ordóñez. Pablito no pot girar-se. La lluita Ordóñez, se la queda l'argentí. No, la sort està avui amb el Voltregà. Se la queda l'Abart, posa l'estic. Sergi Fernández controla Lucas Ordóñez. 6 minuts i mig per acabar el partit. Ordóñez. Ordóñez busca l'acció individual. Ordóñez cau dins l'àrea. I l'àrbitre diu que Ordóñez s'ha llançat. L'àrbitre diu que Ordóñez s'ha llançat. I aquí veiem aquesta acció d'Ordóñez que ha relliscat. I aquest és el temps mort que ha demanat Ricard Muñoz. Va parlant Ricard Muñoz amb la resta de jugadors per preparar aquests últims 6 minuts i 22 segons. Aquest és el gol que posava el Barça Lassa al davant amb el gol de Pablito Álvarez. El tercer minut d'aquesta segona meitat, però Àlex Rodríguez amb aquesta falta directa al minut 36. Ha fet l'empat a 2 i pocs segons més tard. Petxe amb Armengol amb aquest llançament ràpid. A la mitja volta, sorprès. A Sergi Fernández ja ha pogut marcar el 2-3. El Barça Lassa després ha disposat també d'una falta directa per fer el gol de l'empat, però Ballart ha aturat el llançament de Pablito Álvarez i el refús. Barroso ha topat amb el pal. Per tant, ens esperen 6 minuts
Absolutament frenètics aquí al Palau. Som a la quarta jornada de l'Hockey Lliga. El Voltregà, l'únic equip que ha guanyat el Barça l'assa la Lliga en aquest 2015. La té Pablito. Volia superar-me en gol. Demana falta. Se la queda finalment Ignacio Alabart. El Voltregà intentarà allargar al màxim totes i cadascuna de les seves possessions. Ara, però, la recupera bé Barroso. Barroso fa la passada interior. Torna a robar Alabart. Se la queda l'ex blaugrana, que està fent un autèntic partidàs. Barroso la recupera, la té Lucas Ordóñez. Lucas Ordóñez fa la passada interior. S'ha quedat la bola sota el cos de Ballart i, per tant, serà situació de bully. Ha intentat posar Ordóñez aquesta bola interior. A veure, el bully aquí afavoreix, és molt important. Doncs se'l queda el Voltregà. Tots els refusos avui afavoreixen a l'equip de Ricard Ares. Armengol enviant cap a Alabart i que l'aguanti com si fos un pivot de futbol sala. Alabart marejant una mica la perdiu. Jugant enrere cap a Vargas. Busca les quatre cantonades al Voltregà. Pateix el Barça l'assa. Dani Rodríguez. Pilota per Alabart novament. Ara recupera bé. Ha posat molt bé l'estic. Lucas Ordóñez. Edu Lamas cap a Lucas. Lucas, novament per Edu Lamas. Edu Lamas, segueix Edu Lamas. Edu Lamas, Edu Lamas a l'interior de l'àrea. No pot rematar. No pot rematar i aquesta bola se la queda finalment Vargas. Posa bé l'estic Pablito i la recupera. Bona acció de l'argentí. Pablito cap a Ordóñez. Ordóñez encara portaria Ordóñez. Segueix Ordóñez. Llàstima, ha quedat sense angle. Ha rebut, jo crec, una falta molt clara que els àrbitres obvien en assenyalar. Jo crec que hi ha hagut una empenta. Aquí ho veurem, com si deixa anar el braç el jugador del Voltregà, Dani Rodríguez. Però tot i estar ben a prop de la jugada, els àrbitres consideren que Ordóñez s'ha llançat. Jo estic una mica més lluny i ho he vist. Té la bola Xavi Barroso. Barroso, que vol superar Dani Rodríguez. Barroso aprofitant el bloqueig d'Ordóñez. Segueix Barroso, últims 4 minuts i mig de partit. Quin patir. Té la bola Panadero. Panadero deixant cap a Pablito. Pablito amb espai. Pablito atura Càndid Ballart, que està fent un partit absolutament extraordinari. Armengol cap a Vargas, la bola refusada, se la queda. Pablito ha tingut novament amb el seu estic l'opció d'empatar. La té Margual, Margual cap a Ordóñez, Càndid Ballart, un altre cop! Una altra aturada del porter del Voltregà magistral. Després del llançament de Lucas Ordóñez, un altre tros d'aturada. La té Àlex Rodríguez, aquesta sí que la veuen. I atenció, perquè a més, hi haurà targeta blava. A més, hi haurà targeta blava per Lucas Ordóñez. A més, hi ha targeta blava per Lucas Ordóñez. Targeta blava per Lucas Ordóñez. Aquí veiem l'acció. Posa la mà Lucas Ordóñez. Els àrbitres consideren que és falta flagrant. Flagrant ha estat la falta que li han fet abans a Ordóñez i que no han assenyalat. Això sí que ha estat flagrant. Bé, doncs ara sí que la cosa encara es complica molt més, eh? Perquè ara disposarà d'una falta directa al club Pati Voltregà. I el cert és que si la marca, evidentment, dos gols avall i 4 minuts per jugar-se, la cosa estarà molt complicada. I si no la marquen, doncs el cert és que el Barça l'assa estarà amb un jugador menys. Ordóñez segueix parlant amb els àrbitres, que ho han tingut claríssim, els senyors Josep Gómez i Miquel Lapedriza. Bé, doncs llançarà la falta directa Àlex Rodríguez, que abans ha marcat. Decisió polèmica que afavoreix els interessos del club Pati Voltregà. I com diem, la situació és límit, perquè si marca el Voltregà, dos gols d'avantatge serà una distància difícil d'assumir. I si no marca, estarà 2 minuts amb un jugador menys al Barça l'assa. Àlex Rodríguez atura Sergi Fernández. No, evidentment, millor que no hagi marcat. Bé, doncs ara el Barça l'assa estarà 2 minuts amb un jugador menys o fins que marqui un gol al Voltregà. Si el Barça l'assa aguanta aquests 2 minuts, encara li restaran 2 minuts per intentar empatar el partit, com a mínim. Àlex Rodríguez intenta recuperar Panadero. Panadero davant de Vargas.
Panadero pressionant. Rep novament Àlex Rodríguez, el llançament d'Àlex Rodríguez, la bola que l'havia refusat en primera instància Sergi Fernández. Aguanta el teva meva Dani Rodríguez. Dani Rodríguez frenant-se, jugant cap a Vargas. Vargas jugant a Marc Mengol, s'equivoca. Acaba recuperant la bola Marc Gual. A veure si tot està en inferioritat numèrica. El Barcelona se pot generar una jugada de gol. Marxa Panadero. Li faran el 2-1. Panadero amb el flic. Ha tancat la defensa del Voltregà. I se la queda Àlex Rodríguez. Jugant cap a Armengol. Armengol deixant per Dani Rodríguez. Dani Rodríguez enrere cap a Armengol. 48 segons perquè recuperi el quart home de pista, el Barça Lassa. Armengol té a meva amb Àlex Rodríguez. Segueix deixant passant el temps al Voltregà. Armengol per Àlex Rodríguez, novament Armengol. Armengol aguantant l'esfèrica. Podrien assenyalar passivitat als àrbitres. No ho fan. La lluita Marc Gual davant d'Armengol. Àlex Rodríguez. Vargas. Novament Àlex Rodríguez. Llença Àlex Rodríguez. Aturada de Sergi Fernández. La puja Panadero. Deixa per Pablito. Pablito, la bola queda morta per Panadero. Llàstima, no la pot controlar. Se la torna a quedar Àlex Rodríguez. Pressiona bé Panadero. Segueix Àlex Rodríguez. Li pren molt bé la bola. Panadero la té Marc Gual. Bola per Pablito. Pablito se la volia endur, però Dani Rodríguez està rapidíssim. Dani Rodríguez està rapidíssim. Tornarà Ordóñez. Tornarà Ordóñez. Ha tornat Ordóñez. Bé, doncs queden 2 minuts al partit. Ja recupera l'home exclòs el Barça-Lassa. Minut 50 per acabar el match. Segueix guanyant el Voltregà 2-3 al Palau. L'any passat recordem que el Barça-Lassa va guanyar els 15 partits que va jugar a casa. Vargas se la deixa enrere. La recupera bé Ordóñez. Som-hi. Hi ha temps, com a mínim, per intentar l'empat. Puja la bola Ordóñez. Ordóñez deixant per Pablito. Pablito jugant cap a la banda. Se la jugarà Panadero. Té davant Armengol. Panadero que aguanta. La demana dins d'àrea. Ordóñez vol girar-se. L'estan agafant. No. Acaba recuperant Armengol. Intenta lluitar-la Panadero. Marxa Armengol amb velocitat. Posa l'estic Edu Lamas. I falta sobre Armengol. Falta sobre Armengol. 1 minut i 19 segons. 1 minut i 19 segons perquè s'acabi el partit. La posaran en moviment. El Voltregà pressiona Ordóñez. Jo crec que encara pot tenir una altra oportunitat. El Barça-Lassa, situació d'antijoc. Recupera el Barça-Lassa, 1 minut i 12 segons. Joc aturat. La posarà en moviment Pablito Álvarez. Pablito enrere cap a Ordóñez. Ordóñez jugant cap a Edu Lamas. Edu Lamas segueix amb la bola. Troba l'espai. Segueix Edu Lamas. Edu Lamas per darrere de la porteria. Edu Lamas de bola enrere al segon pal. No pot caçar-la Panadero. No pot caçar-la Panadero. Estava en una bona posició. Llançament exterior fora. Molt desviat. El llançament que marxa fora. Ara... aquesta bola que ha marxat desviada. Ha tingut ocasions, el Barça-Lassa, per intentar empatar. Càndid Ballart realment ha fet unes aturades de molt mèrit. També el pal ha aparegut. Un llançament de Barroso per salvar l'equip usonenc, que és a punt de donar la sorpresa. Recupera el Barça-Lassa, queden 45 segons. Puja la bola Ordóñez. Ordóñez, bola interior, Pablito! No ha pogut punxar-la! No ha pogut punxar aquesta bola. Pablito anava amb molt bona intenció. Aquesta bola llarga d'Ordóñez que volia caçar Pablito Álvarez. Joc novament aturat. 37 segons i 3 dècimes. És el que queda per acabar. Traurà la bola Pablito. Davant l'esfèrica Panadero. Encara confiem en que el Barça-Lassa pugui aconseguir el gol de l'empat. Seria un punt d'or. Partit que el Barça s'ha posat per davant fins en 2 ocasions, però el Voltregà ha estat capaç de capgirar. Bola cap a Panadero.
Panadero cap a Barroso, Barroso novament amb Panadero. Panadero torna a jugar amb Barroso, Barroso llença fora, el refusa, el volia caçar Ordóñez, no ha arribat. I se la queda Àlex Rodríguez, que intentarà conservar la bola al màxim possible. Estava en situació de porter, jugador, el Barça-Nassa. És un 5 contra 4, situació de porter, jugador. La té Ordóñez, llença, atura Càndid Ballart. El refugi és per Lamas, llença, Lamas torna, atura Ballart, el rebot. La lluita Pablito, la lluita també Ordóñez. I al final se la queda Barroso, queden 7 segons. És l'última, Barroso per Edu Lamas, atura en el partit els àrbitres perquè Càndid Ballart diu que s'ha fet molt mal. I és possible, perquè hi ha hagut de tot en aquesta jugada. Hi ha hagut de tot, és possible que s'hagi endut un cop dur al porter del Voltregà, que està traient mans des de tots els jocs possibles. Aquí veiem el llançament d'Edu Lamas. Aquí atura Ballart. La bola surt refusada i crec que és amb la cara que salva el gol de Pablito Càndid Ballart. Que déu-n'hi-do, quin debut està tenint el Palau Blaugrana. No oblidarà el porter del Voltregà, el partidàs que ha fet sent l'eina bàsica perquè estigui a punt de donar la gran sorpresa a l'equip de Ricard Ares. Resten 4 segons i mig. Avui és d'aquells dies que no hi ha manera que entri, que ho intentes de totes les maneres possibles, però no hi ha manera que al final acabi entrant la bola. Bé, doncs seran 4 segons i mig. Temps per fer un parell de moviments, intentar fer una pantalla i buscar algun llançament exterior. No queda temps per massa més. No queda temps per massa més. Panadero obrirà per Edu Lamas i Edu Lamas provarà el llançament exterior. Aquí està Panadero per Edu. Edu, Edu per Panadero. Llença Panadero, Ballart salva el gol i s'acaba el partit. Final al Palau Blaugrana. Primera derrota del curs pel conjunt de Ricard Muñoz a l'Hockey Lliga. Ha guanyat el Voltregà al Palau. Barça-Lassa 2, Club Patí Voltregà 3. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.